Benvinguts a aquest videotutorial de vídeo amb mòbils per a museus. En aquest vídeo veurem les coses bàsiques i imprescindibles tant per gravar com per editar vídeo, utilitzant smartphones, no? Primera consideració, gravar sempre en horitzontal. Sí, cada vegada més gent veiem que fa aquest gest. Això està bé si necessitem el vídeo per a Instagram Stories principalment. El vídeo sempre s'ha gravat i recomano gravar en horitzontal. L'agafeu amb els 4 dits i li doneu o al botó de volum si el teniu configurat o directament al botó vermell. Segona consideració, mirar a la càmera directament. Mirar al mòbil que ens està gravant no implica estar mirant a la càmera directament, perquè la càmera està molts cops al mig o en general a dalt a l'esquerra, no? Hem de mirar a la càmera i fer alguna provatura, perquè si no quedarà com que estem mirant a un lloc una mica indeterminat i una mica estrany. L'estabilització. Cuidar la estabilitat del vídeo implica que no es mogui, sobretot a menys que sigui una escena de carrer, de street photography, o una presentació, com en el cas vostre, queda millor si ho fem servir petites tomes, petits clips de 2, 3, 4 segons sense que es mogui. Us recomanaria no tenir por de que abans o després del vídeo aparegui alguna cosa del dit o d'alguna persona que es creua, perquè es pot retallar fàcilment. Sin embargo, si no tenim un trípode o un gimbal, que són aquests estabilitzadors electrònics que cada vegada es fan servir més i que us recomano molt, sobretot per a presentacions i events en els que en lloc d'utilitzar el zoom òptic o el zoom digital que porta al mòbil, me'n puc apropar jo i sense cap mena de moviment estrany. El que us recomano és agafar el mòbil amb els 4 dits, obrir una mica les cames i apropar els colzes contra el nostre pit per a minimitzar qualsevol moviment. Verificar l'enquadrament és molt important, sobretot a l'hora de l'edició. Què passa o què pot passar? Si el material està tort o no té sentit o el subjecte està sempre absolutament centrat, perd una mica de ritme la gravació, inclús amb efectes especials i el que sigui. Un altre punt, verificar l'àudio en els vídeos. Quan diem àudio diem també so, no? El so ambient, la música o el que sigui. Sobretot als nivells, que s'entengui i que s'entengui de la manera que nosaltres volem. En molts casos incorporem altres tècniques com càmera ràpida o time-lapse o inclús stop motion. No té sentit conservar l'àudio original de la gravació. És millor o és molt millor afegir-li l'àudio, si és que ho podem fer, en forma de música o gravant la pista sonora si cal, no? Quan estem parlant de directes, afegir l'àudio de lo que la persona està dient és una mica difícil, però lo de la música no hi és molt utilitzat. Estem parlant de que la duració promedi d'un vídeo actual per a xarxes és inferior a 1 minut. Si 1 minut és el màxim que permet Instagram sense enviar-nos a IGTV, que és com una segona plataforma que té Instagram per a vídeos de més d'1 minut. Especialment recomanada entre 1 i 10 minuts. Ho hem de tenir en compte perquè en molts casos potser simplement volem fer un tràiler i en aquest exemple us diria feu 20, 25, 30 segons i quan arriba la data de l'event ho fem sencer i ho publiquem al preview, que en realitat ho fa automàticament la pròpia app al nostre perfil i en IGTV la resta del vídeo. Tenim també la possibilitat per Facebook Live o per Periscope. Amb qualsevol app que utilitzem per gravar
un aspecte molt important és que quan jo toco, sí, el smartphone fa foco, però també equilibra d'alguna manera o analitza la llum. Pujar i baixar la quantitat de llum que entra dins de la gravació és fonamental, sobretot si estem en un lloc en el que la llum canvia. Em convé triar la llum, mantenir el dit apretat fins que aparegui un candau. Aquest petit candau el que m'està indicant és que està bloquejada tant la llum com el foco. Podem dir que avui dia tenim mòbils, smartphones, des dels 100 inclús, però jo diria 200, per exemple, alguns de la línia de Redmi Note 8 o el 9 que acaba de sortir, fins a un iPhone 11 Pro Max dels 1.200-1.300 euros. Però el que no és el mateix és la quantitat d'aplicacions, les apps, disponibles en l'univers Android o iOS. Aquí sí que n'hi ha una diferència substancial que pot fer decantar-nos per una o per l'altra, ¿no? por un smartphone o un altre. En Android no hay aplicacions professionals de vídeo ni de fotografia pràcticament. Per tant, si no necessito editar amb efectes i transicions i el que es diu color grading, el tractament del color massa, amb l'app per defecte, sobretot en el mode professional de Huawei, Samsung, Xiaomi, ja està bé, perquè luego a posteriori el podríem editar en qualsevol altra app o en l'ordinador. En cas contrari, si ens agrada jugar o la intenció que tenim és una mica més creativa, no hi ha molta competència a les apps disponibles per a l'univers d'Apple. El stop motion és una tècnica molt utilitzada per vídeos on és bàsicament una successió de fotografies, una darrere de l'altra, i genera un efecte així com una mena de dibuixet animat. En el cas del timelapse és com una càmera ràpida. Evidentment el so, l'àudio es fa servir, habitualment es reemplaça per música i és especialment recomanat per llocs on, excepte alguna cosa, tot es quedi immòbil, com les ciutats. Com veiem, PicPlayPose és una app d'edició de vídeo en mòbils d'Apple que ens permet fer o utilitzar plantilles d'una manera bastant intuitiva. Aquí veiem un accessori molt popular, cada vegada més, per enregistrar vídeos, que és una làmpara LED. Són molt semblants totes les que existeixen. Bàsicament utilitzen dues temperatures de color i la faig servir per gravar i il·luminar-me. Recordem que quan més gran és la font de llum, més suau és. Són una eina molt habitual, sí, aquí tenim la potència, cada vegada més per videoreportatges. YouTube continúa siendo la plataforma més popular, aunque Instagram Stories, mitjançant
el seu apartat IGTV, que ens permet publicar vídeos de més d'1 minut. Té molt d'èxit, especialment en certes franges. Aquí veiem com fer un vídeo des de zero, amb 3 ninots de Lego. Primer es tracta de buscar l'enquadrament, armar mínimament una composició, fins que el trobem, toquem per fer focus, compensem si cal l'exposició, canviem la lent, sí? Del 0,5 a l'1, que seria normal, al 2, i les seves variants. No recomano excedir-nos del màxim zoom òptic que tingui el smartphone. Quan vam trobar, vam gravar, revisem en la galeria, diguéssim, podem marcar alguns com favorits per facilitar la selecció a posteriori. Mirem un cop més. Entrem a un programa d'edició, en aquest cas és Reel Director 2. No té massa complicació, posem el títol, afegim els vídeos o les fotografies, seleccionem els clips. Evidentment ara el text ens queda últim, punxem i arrastrem fins al començament. I els resultats, si ens ho treballem una mica, no estan gens malament. Tot el contrari, diria. Potser és la manera més ràpida de fer un petit vídeo pràcticament instantàniament. Podem marcar els highlights de cada vídeo, que és com la zona que, independentment de la plantilla que carreguem, es mostrarà segura. Tenim també fotos, en lloc del highlight és com la zona focus, la zona principal. Triem alguna de les músiques, hi ha moltes en la seva galeria, podem afegir les nostres. Fotograma por... Bueno, no és en realitat fotograma per fotograma, sinó clip per clip. Podem anar ajustant i les característiques de tot el projecte. En aquest cas, Quik ens suggereix per a Instagram certa duració, per a Quik una altra, però potser no m'agrada cap dels dues. Aquí puc aplicar algun petit filtre de color i el guardem. Aquí veiem aquest mini vídeo. Stop motion, la que se mueve así.